L'acidificació és la disminució del pH en el medi i pot succeir tant en els mars i oceans com en el sòl, els rius i els llacs. És important diferenciar el procés d'acidificació en funció del medi on es produeix, ja que les causes són diferents. Només disposem d'un planeta, que a poc estem degradant. Moltes de les accions quotidianes que duem a terme tenen uns impactes que passen desapercebuts per la majoria de la població. Es coneix com a acidificació el procés de disminució del pH, és a dir, l'alteració de la composició química i pèrdua de la capacitat neutralitzant, ja sigui del sòl o de les masses d'aigua. L'acidificació de mars i oceans és causada per l'augment de CO2 a l'atmosfera, mentre que l'acidificació en sòls, rius i llacs és causada per la pluja àcida i la deposició de diferents compostos i fertilitzants. En el cas del sòl, l'absorció de cations d'hidrogen provoca la disminució del seu pH. Això pot ser degut, d'una banda, a la deposició de diferents compostos com el sulfat d'alumini, que és una sal que s'utilitza a la indústria, o a l'ús de fertilitzants industrials com el sulfat d'amoni o l'àcid fosfòric. I d'altra banda, a la pluja àcida, fruit de l'emissió d'òxids de nitrogen i sofre a l'atmosfera. La pluja àcida té conseqüències sobre les plantes i organismes, causant el seu deteriorament i sobre el sòl, reduint la diversitat de microorganismes, el que a la llarga comporta que sigui més erosionable i menys productiu. En el cas dels mars i oceans, la disminució del pH és deguda a l'absorció de diòxid de carboni de l'aire. Aquesta absorció del CO2 succeeix de forma natural en un procés conegut com el cicle del carboni, el qual ajuda a compensar les altes concentracions de CO2 alliberat per les activitats humanes, mitigant així el canvi climàtic. Desgraciadament, aquesta major absorció de CO2 als oceans també té conseqüències negatives. Per una banda, pertorba la fixació de carbonat calci en els esquelets d'organismes calcaris, provocant el descens d'espècies sensibles com eriçons, mol·luscs i estrelles de mar. I per altra banda, posa en perill espècies i ecosistemes marins com els esculls de coral, posant en risc la biodiversitat marina i comportant pèrdues econòmiques. Les principals activitats que alliberen CO2 són el transport, la indústria i la generació d'energia elèctrica per la crema de combustibles fòssils. A nivell de les activitats de la construcció, l'ús de recursos naturals i energia provoca unes conseqüències negatives sobre el medi ambient, les quals és important conèixer, controlar i reduir en la mesura del possible. El programa de declaracions ambientals DAP-CONS quantifica els impactes generats pels productes de la construcció, considerant tot el seu cicle de vida, des de l'extracció de matèries primeres fins al fi de vida, passant per la fabricació, la distribució i l'ús del producte. En aquestes declaracions ambientals es tenen en compte 8 categories d'impacte ambiental, com ara l'eutrofització, la formació d'ozó fotoquímic, l'esgotament de recursos abiòtics o l'acidificació. Gràcies a les DAP-CONS, els actors implicats en la construcció i rehabilitació d'edificis, com els prescriptors de materials, podran disposar de la informació necessària per escollir els materials i productes en base a criteris ambientals. Al tractar-se d'ecoetiquetes de tipus 3, les empreses poden demostrar la seva implicació i respecte pel medi ambient, ja que donen informació als tècnics a l'hora d'escollir productes més respectuosos i adoptar mesures sostenibles dins del sector. D'una banda, les administracions persegueixen cada cop més la reducció dels impactes amb l'elaboració de normatives i, de l'altra, la societat està més implicada en consumir béns i serveis amb un menor impacte. Per tant, el programa de declaracions ambientals DAP-CONS és una eina de gran utilitat per impulsar la transformació del sector de la construcció cap a un model de futur sostenible i respectuós amb el medi ambient i la salut de les persones.